seu univers de formigó. Una activitat pionera a tot Espanya i a Europa. És la lluna de València de qualsevol nit, però la miren uns ulls especials, el dels reclusos com ara Juan i Ricardo. És la primera finestra al cel que s'obri dins d'una presó a Europa, la de Picassent. Dada la mala estrella que los ha traído hasta aquí, a ver si somos capaces de que alguno mire hacia otro lado. L'Associació Valenciana d'Astronomia posa els mitjans i ells les ganes. Han demostrat un interès molt alt, de curiositat per seguir avançant i descobrint aquestes meravelles, aquests misteris que s'amaguen en l'univers. Ganes de veure més enllà del seu dia a dia. Avui les han conegudes. La Luna, Neptuno y los satélites suyos. Però les que millor coneixen són les que guien el seu camí. Ser mejor persona un poco, cambiar todo un poco. Després de contemplar-les, potser no somien xafar-les, preferirien caminar uns metres més enllà d'estos murs. El cine i el còmic van de la mà des dels seus inicis. L'intercanvi de continguts i personatges és constant. És el cas dels superherois de Marvel com Batman o Spider-Man.